Avui iniciem una nova etapa i em sent tremendament orgullós que hàgiu dipositat en mi la vostra confiança per a liderar este projecte polític, el projecte que no tingueu cap dubte, prompte serà el que millor represente a tots els veïns de Vila-real. Per això encara és major la responsabilitat que suposa per a mi representar-vos i que penseu que sóc la persona adequada per a liderar el canvi que necessita la nostra ciutat. Estic convençut que cal fer una aposta decidida per recuperar alguns dels valors que molts hem après a casa i que són els valors que també ens han permès créixer com a societat. La llibertat, el respecte, l'esforç, la responsabilitat, la honradesa. Per aconseguir que Vila-real torni a ser aquesta ciutat dinàmica i que genere oportunitats, és necessari impulsar el comerç i les xicotetes empreses i no esperar-los a donar una resposta quan es manifesten a la porta de l'Ajuntament. Cal apostar per la innovació, per aquells joves emprenedors que arrisquen per llançar nous productes i serveis. És necessari que l'Ajuntament de Vila-real genere oportunitats atractives. No podem permetre que les nostres empreses seguisquen anant-se'n fora del terme municipal per a poder créixer i no podem continuar deixant passar el tren de nous projectes i inversions que necessiten de bones condicions i d'una administració que no posi traves, sinó que els acompanyi en el seu creixement. Necessitem un Ajuntament que oferisca el millor entorn per a viure, una ciutat que siga agradable, que estiga neta i que oferisca oportunitats perquè tots els veïns tinguin l'opció de desenvolupar les seues millors qualitats. Tenim la sort de comptar amb un ampli i variat teixit associatiu que és clau per a la vida de la nostra ciutat i pel qual anem a seguir apostant. S'ha acabat la política del jo. És moment de la política del nosaltres. És moment de donar un pas endavant i treballar per construir junts el futur que desitgem i que mereixem. És el moment. Avui no acaba res. Avui comença tot. És el moment que estàvem esperant. És el moment de treballar sense descans per una ciutat que ens apassiona. És el moment de repetir allò que va fer Manolo Vilanova en l'any 95, quan després de majories absolutes socialistes va pegar la volta al tauler i va iniciar els millors anys de creixement de la nostra ciutat. És el moment de no amagar-se, de ser valents i per això, avui amb humilitat, però també amb el convenciment de que ho podem fer. Done un pas endavant i em posa a la vostra disposició. I si així ho considereu, estic disposat a ser, a partir de 2023, el vostre alcalde i també el de tots els vilarealencs. Compten tots vosaltres per a fer-ho possible. Anem a treballar junts per aconseguir-ho. És el nostre moment, és el moment de Vila-real. Endavant, a guanyar! Visca el Partit Popular, visca Vila-real!